terra per anar a picar a la mina, com els homes de veritat. Sí, bé, i com les dones també, Tampoc volem que se'ns emprenyi ningú aquí. Fins demà. Comença el segon dia. Ahir ja ho vam dir. Avui toca anar a la mina a buscar carbó com el que vestia la colònia de Cal Marçal. Som a la mina de Sant Romà, a Cercs, a la conca minera de Fígols, una mina que fa 6 quilòmetres de llarg. De mines com aquesta de l'Alt Berguedà n'han sortit milers i milers de tones de carbó que han alimentat les màquines de les colònies industrials del Llobregat. Què, Jordi? Preparat per treballar a la mina? Pensa que és de les feines més dures que hi ha, Això diuen. Endinsants? Sí. Centenars i centenars de metres. Mentrestant, una trentena de quilòmetres més avall, a la colònia de Cal Marçal, l'activitat no s'atura. Hem de trobar el canal de desguàs de l'antiga turbina, el primer canal que va tenir aquesta colònia construïda ara fa uns 125 anys, un record enterrat dels inicis de la industrialització a Catalunya. Per trobar-lo, els nostres arqueòlegs continuen excavant amb la mateixa il·lusió del primer dia, amb la il·lusió d'ahir, vaja. Centenars de metres dins la muntanya i damunt nostre hi ha tones i tones de roca. Aquí el que tingui claustrofòbia no pot entrar, No, clar, és l'ofici del miner. Tu estàs segur que vols fer això? Home, aviam, a mi em fa gràcia, però jo hi estaré 8 hores. Em segur la gent que treballaven aquí si estaven 12 hores de dilluns a dissabte, ho fet tota la vida. A més, penseu les condicions duríssimes de treball aquí dins. Estem a 1.000 metres d'alçada. El hivern fot un fred que pela. Ells estan en una galeria molt profunda. Hi ha el perill d'explosions, les malalties pulmonars. Això, exacte, les malalties pulmonars associades amb aquest tipus de feina, com per exemple la silicosi. Per què et penses que hi havia totes les vagues obreres i estaven lluitant per millorar les seves condicions sanitàries, les seves condicions de treball, i això va provocar que aquí hi esclatessin autèntiques revoltes organitzades i que arribessin a controlar la mina. A finals del segle XIX va començar l'explotació massiva de carbó a l'Alt Berguedà. Al principi l'extracció es feia de manera molt manual i més tard van arribar el telefèric, el funicular o les cintes transportadores per extreure el carbó en quantitats molt més grans. Aquests invents, al cap d'uns anys, tindran altres aplicacions, com els telefèrics de les pistes d'esquí o les cintes transportadores dels aeroports. Eudald, com es forma el carbó? Doncs imagina't uns grans boscos. Hi ha un cataclisme, queden colgats tots aquests vegetals, tots aquests arbres, i la pressió i el temps fa que es transformi la fusta en carbó. Exacte. Sabeu que hi ha diferents tipus de carbó? Doncs aquestes mines són d'un que es diu lignit. Doncs precisament es van formar a finals del Cretàcic fa 65 milions d'anys i encara s'han trobat també aquí petjades ignites dels dinosauris que vivien en aquesta època. Mira a veure quan han baixat. A veure... Aquí ara estem... A quan estem? Metro 20. Metro 20? I allà? A veure... A metro 16. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. A veure. El que hem de buscar, jo penso que és la veta bona, a veure com podem picar, anar mirant quin és el lloc ideal per poder picar. Jo em penso que això, cap aquí, aquest tros d'aquí, a l'esquerra, és un bon lloc. Aquí és bo? Sí, jo penso que això és bo. Doncs mira, Eudald, tu portes el pic, tu fas els honors. Jordi, et deixem aquí.
Tens tot el dia per passar-lo com un miner. Demà et vindrem a buscar, no has de patir per res, perquè aquí no passaràs cap mena de fred, estem a 15 graus, temperatura constant, i espero que no et facis enrere de passar tot el dia com un veritable miner. Mira, faré el que podré, i penso que he vingut a divertir-me, tampoc no he vingut a patir aquí. Divertir-te en una mina, de carbó. Molt bé. Vinga. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, marxem nosaltres. Diu que vol divertir-se en una mina de carbó. No està bé. Mireu, aquesta caldera era molt important. Abans de l'electrificació, quan no hi havia prou aigua al canal, és aquí on fabricaven el vapor amb el que podien arribar a moure les màquines de dalt. I per altra banda, per tractar les fibres i fer-ne fils se necessitava aigua calenta, i aquesta era també una de les coses que s'hi produïen amb aquesta magnífica caldera de 1915 anglesa. Ui, mireu, els esclaus que devien fer servir per entrar a la carbonera on guardaven el carbó que baixaven de les mines de fígols. Home, aquí m'imagino que hi hauria bufetades, no?, per estar, perquè s'hauria d'estar calentet. Sí, a diferència de la resta de... A nosaltres ens toca continuar passant fred perquè hem d'anar a picar fora. Doncs dona. Passem això, sí? Vinga. Vinga, Roser. Cap a fora. Cap a fora. A Sant Corneli, a centenars de metres dins la muntanya, el Jordi Amorós deu continuar picant carbó. Que l'esforç del nostre bon Amorós serveixi d'homenatge a tots els miners anònims que han treballat i treballen en una de les feines més dures que es poden fer al planeta Terra.